Feina de cambrer per pagar-me els estudis. La primera feina va ser en un taller mecànic fent com de mini-administratiu, però tenia 14 anys, era ajudar una miqueta, vull dir que no era ben bé feina de cambrer a Pere Tallada per pagar-me els estudis. Bé català-castellà, l'anglès l'entenc perfectament, parlar com no practico em costa més. El francès l'entenc força, l'italià també l'entenc força, i la meva dona que parla rus ara m'està intentant a veure si aprèn una miqueta de rus. Ella diu que va estar estudiant 6 anys i que l'està perdent, però és dificilíssim. No sóc jo gaire especialment per les llengües. L'anglès perquè m'encantava el futbol anglès i per seguir-ho en el moment que no hi havia internet el vaig haver d'aprendre així. A nivell local, Ramon Romaguera, totes les coses bones i no tan bones que va tenir, a mi és el que em va donar l'oportunitat de ser-hi, vaig aprendre molt, sé gràcies d'Economia i d'Hisenda Municipal, sé molt gràcies a ell. I ara semblarà que faig la pilota, però a nivell superior municipal, a nivell català, Salvador Illa, una persona que té el cap molt centrat, no entra en polèmiques, té clar cap on vol anar, un treballador incansable. Jo, tot i que no ho pensava, la veritat, i això que fa anys que el conec, he descobert un polític que en moments molt difícils que el que et dona, no sé, és la rauxa de contestar o de fer sang de l'enemic, ell sempre té molt clar de mirar per la ciutadania i per tant, encara que ens diguin això, la nostra línia és aquesta i en els pitjors moments, jo ho he vist en primera persona al Parlament, ni una mala paraula i sempre mà estesa. Jo de jove em va impactar moltíssim un llibre i un autor, de jove parlo, El Senyor dels Anells, me'l vaig llegir amb 16 anys, me'n recordaré unes vacances de Nadal, i aquelles vacances, mira que tenia 1000 i escaig pàgines, quan vaig acabar me'l vaig tornar a llegir, i un autor també d'aquell moment, Isaac Asimov. Jo de pel·lícules la veritat és que no soc massa. Jo sempre dic que jo ara vaig més al cinema pels meus nebots i pels fills de la meva dona, però jo de pel·lícules ni pel·lícules ni sèries n'he vist moltes, sobretot d'advocats, del món jurídic, del món polític, i tinc 2 de referència. En pel·lícules jo no soc tant de les pel·lícules que em marquin molt, evidentment. El cinema, sobretot als anys 90, Ken Loach em va marcar moltíssim, un cinema molt social, Riff Raff, Lloviendo Piedras, etc. Hosti, jo tot just he après a cuinar ara, jo era dels de llauna, comia llauna. Ara que m'he casat, no sé què dir-te, les llenties em queden força bé, però no sóc jo gaire de cuinar, Jo sóc més, no sé, ahir, per exemple, que vaig cuinar jo a casa per fer el dinar, vaig fer patates bullides, vull dir que tampoc res massa complicat. Jo sempre he estat de Bisbalenc, m'agradava molt. Ara és veritat que amb les noves formes que hi ha al rus de xocolata, perquè jo soc un enamorat de la xocolata, doncs vaig molt més per això, pastissos de xocolata, per exemple, el rus, però no l'original, sinó el que té xocolata, és un imprescindible a casa. Jo, si parlem, a veure, d'infantesa, a mi el lloc que m'agradava que ha desaparegut, ja, diguem-ho així, perquè jo us ho he explicat abans, soc del carrer Francesc Cambó, vaig anar-hi a viure, vaig néixer a la mort filial, però vaig anar a viure amb 6-7 anys, i llavors hi havia tot els camps dels capellans, que ha desaparegut molt, en el sentit que abans hi havia un camp de futbol, on tenia el parc infantil, saltàvem la valla i pujàvem allà encara que estigués tancat, i jugàvem amb 4 o 5 amics d'allà, i per tant a mi el Corriol, que anava cap al Joan de Margarí, que no sé si el vas conèixer, potser ja no, però fins i tot en San José li va fer una cançó, aquella zona d'allà per mi, que ha desaparegut, té molts moments de records d'infantesa. I jo ara, m'agrada moltíssim i crec que està molt desaprofitat, és tot el sector de les voltes i el passeig Marimon Esper. 1910, diria. 1906. Jo hi diria, per desgràcia, que com anem més a ciutat, i m'explico, Jo crec que la part de poble, com a definició no jurídica, és allò de molta acció comunitària, molta integració, conèixer els veïns. Jo, per exemple, quan vaig créixer, a la meva adolescència, hi havia festes de barri, a tots els barris de la ciutat, es feien els dinars populars. Això hi ha hagut molts anys que s'ha perdut, que és a mi que em fa dir que sembla més ciutat, que no pas poble, i jo crec que és el que hauríem de recuperar, no? Uns 16 milions d'euros. Aquí sí que és veritat que això dels pressupostos, tothom li dona molta importància al pressupost, però el que té importància no és el pressupost, sinó la liquidació del pressupost. Per què? Perquè el pressupost és totalment fictici, i 2, perquè tu pots tenir un pressupost baix i després anar incrementant al llarg de l'any. Home, no tant per el caminar, però en Xavi Dolmer és la persona més divertida que tenim en aquests moments. Ara, si l'hem fem pujar les gavarres, tots dos ho tenim difícil. Però és veritat que és una persona molt divertida.
Jo crec que, si m'ho dius com a candidat o com a llista, jo crec que solvència professional, solvència tècnica a nivell d'administració, i ara parlaré més d'Enric Marquès, que és el que sabem com funciona, que no dels altres. Jo crec que més idees i projecte de futur, i no només fer una gestió, que jo la qualifico de dolenta, però només una gestió. Els altres, a mi em sembla, però sempre és difícil, aquesta pregunta. Jo crec que nosaltres, i a més alguna vegada en algun debat algú se m'ha enfadat, a més amb algú que som molt amic, i puc dir-ho, amb en Xavi Font, en un debat el 2011 se m'ha enfadat molt quan vaig dir això. Jo sempre intento, si no em veiés amb una capacitat de portar l'Ajuntament, no ho faria. I a mi em sembla que moltes vegades la gent es presenta per la institució, pel càrrec que tindràs, no per la capacitat tècnica que puguis tenir.